Què passa? Amb el marron dels episodis de One Piece. One Piece és caríssim. És caríssim. Són molts La episodis, gallina dels ous d'or. són molts personatges, és molt car. És molt car. És molt car i molt difícil. Per això, per la quantitat de personatges que té, els episodis, entre altres coses. Llavors, què va passar? One Piece va ser comprat quan es va fer l'anunci, el 2024, es van comprar els episodis, però tots els estudis homologats per TV3, bueno, no, mentida. L'estudi original on havien d'anar els episodis, és a dir, la idea era fer continuïtat. L'estudi que havia doblat els primers 516 episodis havia de continuar fent la continuació de la sèrie en el mateix estudi. Aquesta era la idea, perquè era un estudi homologat, ja tenia un acord. La idea era això, doncs, fer continuïtat. Aquest estudi i un segon estudi homologat per TV3 van rebutjar la sèrie. La van rebutjar per què? Doncs perquè no sortien els números. I fer la sèrie comportava doncs, pèrdues de milers d'euros. Perquè el que pagava TV3 no era suficient per tot el cost i tot el que s'havia de... Això, és molt car. És molt car redoblar One Piece i no surten els números amb el que em pagues. O em pagues més o no puc assumir-ho. El que no faré és perdre calés. Al final són una empresa. Vull dir... Sí, sí. Llavors, això, què va provocar? Hi ha dos estudis, que són els principals on havia d'anar la sèrie, que no volen la sèrie. Què passa? No la vol ningú, ara no la vol ningú. Què passa? Vaja tu. Com que cap estudi homologat vol la sèrie, TV3 es veu forçat a externalitzar-ho. Ho ha d'externalitzar a qualsevol estudi de Catalunya. El primer de tot que Catalunya. Sempre i quan pogués avalar el projecte amb 600.000 euros. Toma, trinco. Són molts calés. Són molts calés. Llavors, finalment, al final, Sony Lab, que és l'estudi que ha doblat els nous episodis de One Piece, Sony Lab es queda la sèrie. Aquest estudi defensa que pot fer la feina amb els preus que posa One Piece, però en el directe de la nit friki el Marc Zani ja va comentar que ell considerava que no, que ho veia impossible de fer correctament, sense pagar sota preu o retallar en condicions. Sense tenir els dobladors en situació de semiesclavisme, no? Són dos postures que es donen en aquell moment. Alguns diuen que sí que ho poden fer, i per l'altra banda hi ha actors, com és el cas del Marc Zani, que diuen no ho sé, no ho tinc massa clar que amb el que et paguen puguis assumir la sèrie sense retallar condicions ni pagar per sota del que toca ni res. Bueno, són postures, vaja. Que també tenim la un qüestió tema és que tenim Marc Zani, que té un caché important, ja no només a la indústria catalana, sinó a la indústria espanyola també. A més això, doncs Marc Zani... Tenim gent que està relativament començant, com qui diu. El Marc Zani, clar, ho comentava com des de l'experiència de dirigir One Piece en primera persona, de dir jo conec la sèrie, he estat fent la direcció, no tinc massa clar, amb coneixement de causa, no tinc massa clar això. Però, bueno, mira, uns diuen una cosa, els altres diuen una altra. Això ja sabem com va amb aquests temes.